què de la gent. És que aquí ha sortit un tema ara que s'ha de debatre al poble. Al poble, aquest tema, els pobles, em sembla que està una mica, com ha dit abans, molt mal enfocat. Hi ha gent taurina, parlo d'Amposta, hi ha gent taurina, hi haurà X persones que són taurins. N'hi ha uns altres que són antitaurins. I n'hi ha uns altres, un es diu la majoria silenciada, perquè resulta que no podem exposar el que nosaltres pensem. Ara sí, però fer una samarreta i dir al senyor que va fer la samarreta no només enviació a la botiga perquè si saben que va fer la samarreta m'arruïneu el negoci. Quan un alcalde diu que ell pot estar igual amb els taurins que amb els protaurins com els antitaurins, però només fa costat als protaurins i als antitaurins no es fa ni cas, vol dir que la cosa no està bé. Llavors, si es fes una consulta, quina consulta hi hauria? A Vidreres se va fer una consulta i la noia, la companya que està dins de Correbous, que posava els cartells per a les eleccions, li arrencaven i li tiraven a casa seva i va dir i la pròxima seràs tu. O sigui, una consulta així no es pot fer. A nivell de poble, com que diem abans que els ajuntaments s'han esbiaixat tots cap a una part, jo crec que a consulta tindria que ser a nivell de territori, no a nivell de territori, a nivell de país. Perquè el que són els pobles on es fan bous, el 90%, la prova està que la proposició aquesta de llei que es té que parlar al Parlament, hi ha 34-35 alcaldes que van a defensar per la seva experiència amb el tema. A defensar-lo dels bous, suposo. Quina experiència té aquesta gent? 35 alcaldes. Si va un alcalde, de tots són pobles, són 10 persones. Va una persona sola, de tots són pobles. Per què han d'anar 35 alcaldes a defensar que els bous estan bé? Si tots diran el mateix, que portin tècnics, 15 veterinaris, 20 veterinaris, el que sigui, però gent no per portar... I dic, a nivell de pobles, això està molt esbiaixat i entendre'ns a nivell de pobles serà fotut perquè els polítics que són els que tenen que dir això es fa així o es fa així, s'han tirat tots cap a una part. Adolfo, el teu minut final, la teua intervenció resum. Bueno, crec que ho ha resumit tot Guillem al principi, quan ha dit que hi ha coses molt més importants en aquesta societat i ens estem plantejant fer consultes sobre si fem bous o no quan, per exemple, un terç de la població infantil de Catalunya està sota el llindar de la pobresa i passant-ho malament. És greu, que ara mateix el problema més important que tinc que el Parlament de Catalunya sigui debatir sobre si podem fer bous amb volatge o bous capllaçat. La veritat és que és bastant lamentable aquest tema. Però bueno, com a minut final, bous sí, bous no, jo ho miraria d'una altra manera, no? D'una altra perspectiva. Quina vida té el bou brau gràcies a que se l'embola i se'l capllaça durant 2 hores l'any? Gràcies a aquestes 2 hores any té una vida de bou, una vida de bou. Ni se'l té que disfressar, ni se li tenen que ficar sabatetes, ni se li tenen que fer vídeos graciosos, perquè està al camp pasturant en semillibertat, a vegades que pot sortir, cuidar el sotabosc, cuidar els erms del delta i viure com se mereix, o podem comparar-lo, per exemple, en la vida que pugui tindre una vaca destinada a fer llet, la qual se l'embarassa contra la seva voluntat, se li roba el becerro només nàixer, el que pot suposar això psicològicament per a una vaca, la tenim tancada en un espai que no es pot moure i li robem aquella llet que fa ella per al seu becerro, per a veure molt a natros, i al becerro li demanem llet en pols perquè s'engordisqui ràpid, perquè el senyor Josep pugui tindre un bistec a la taula. I realment, esta vaca, com ho passa? Comparem les vides dels animals. Si ens centrem en els animals, centrem-nos en tots els animals. Si volem realment donar benestar animal, centrem-nos en tots els animals. I quants animals destinats al consum humà o per investigar se canviarien per un bou embolat o un bou capllaçat? Jo crec que tots. 20 minutets de corda 3-4 vegades l'any me suposen la resta de l'any estar vivint molt bé o patiment i matadero. No hi ha color. Molt bé, gràcies Adolfo i gràcies Josep. Ara, Guillem, tanques tu? Estic d'acord en el tema de les granges, que també cal que féssim un replantejament sobre com viuen els animals de granja. Jo, de fet, només menjo peix, perquè considero que és un animal que ha viscut en llibertat i sí que en menjo, però almenys
sé d'on ve i que ha tingut una vida digna. Respecte a fer el debat a nivell de poble, jo penso que si ja renunciem a la possibilitat de fer aquesta consulta a nivell de poble, estem perdent una oportunitat, perquè si un tema com este, que sí que genera en alguns sectors moltes sensibilitats, no? Però després hi ha molta gent que se'n pot parlar. Jo crec que és paradigmàtic dels temes candents a la nostra societat, no? I penso que és una oportunitat que tenim per madurar democràticament al nostre territori, concretament, que és on mos afecta això, no? Per tant, jo no descartaria poder-ho fer. De fet, penso que seria positiu perquè ens ensenyaria a ser més democràtics, a ser més empàtics en les opinions que són discrepants a les nostres. Per tant, jo no renunciaria a això i ho prendria com una oportunitat. De fet, parlant de tradicions i de places, no? Jo penso que hauríem de recuperar la tradició grega de l'àgora, no? Una plaça on se troba la gent per parlar, per decidir i per prendre les decisions col·lectives que ens afecten, no? Perquè pareix ser que el circ romà s'ha mantingut com a algo popular, però l'àgora romana s'ha privatitzat i les decisions les acaben prenent els polítics per nosaltres, no? Pues jo recuperaria la tradició de l'àgora romana, la plaça, per a parlar i prendre decisions sobre els temes que ens afecten.